Sí, Jordi Camps. Està connectat, però ara no hi era, però... En Jaume Dolçat? Aquest no l'hem vist. La Roser Estanyol? Poc. L'Eduard Llorol? Sí que el veig. Sí, sí. Jordi Mastef? Jo no el veig. La Montse Mindans? Sí. Sí. Pep Sala? Bé. També el veig. En Jordi Xargay també el veig. Joaquim Guimanyats també. En Josep Maria Bagot també. Mm. L'Anna Bernades també. Mm. Teresa Bronzó també. Mm. En Joan Fàbrega també. Sí. En Pitu Piferrer també. Sí. L'Eva Vinyoles també. Sí. En Pere Caselles també. Sí. En Juli? Sí. Sí, és. Va. Sí, millor no. Paneque també l'he vist. Sí. La Beatriu sí. També està aquí dalt. La Laia Pèlec? Sí, no. Està connectada ara, sembla que... Ara la Laia també, sí, la veig. Sí. Gisela, també la veig. Sí, sí, soc, soc. I en Carles Motes? Sí, jo l'he vist abans. O m'ha semblat. Sí, sí. Sí, sí que és, sí. Sí que és, sí. Sí, sí, eh? Sí. Vale, per tant, a veure. La Maria Puig? Amb l'Esquef. Veig. Aquí, aquí, Miquel. Sí, sí que hi ha, sí. Jordi, l'Albert ja el veig, sí? Sí. En Jordi Camps? També. Bueno. Soc aquí. Sí. I Jaume Dolçat? Sí, bona tarda a tothom. Vale. I la Roser Estanyol? També. No sé si... També? Sí. Val. Doncs així... Per tant, hi som tots. Tots. Posar el president primer, senyor Pau Pres, que està de baixa de paternitat. Molt bé. Perdó, president... S'ha passat per correu electrònic la modificació de la modificació de la moció que presenta el PSC. Segons converses que han mantingut, etc. No, la modificació de la moció a mi no me l'ha fet arribar. Bueno, han enviat amb un correu en el correu electrònic habitual a tots els diputats. Si sí, hi ha una modificació que hem acordat amb el portaveu del govern. En la sala de juntes, imagino que no m'heu entrat per correu, ara ho miro, ara ho miro, ara ho miro. No, respondo. Vale, sí, la tinc aquí al mòbil, sí, sí, ja està. D'acord, gràcies. Després recordar que al final de la sessió només els diputats, o ja ho dirà vostè, ja se'n recordarà. Si els hi sembla, per començar doncs, aquesta sessió ordinària del ple del mes de maig. El ple seria la lectura i aprovació, si s'escau de l'esborrany, de l'acte de la sessió ordinària anterior que va tenir lloc el 21 d'abril. Estan d'acord? La donem per aprovada. Decrets, donar compte dels decrets corresponents al mes d'abril del... No sé si hi ha cap consideració per part de vostès. Sí. Digui. Sí, en relació als decrets, que sí que volíem comentar. El tema de que hi ha diverses subvencions nominatives a festivals de música i altres, bueno, altres festivals, altres arts, que durant el mes d'abril van concedir, tot i que ja sabíem, diguéssim, que no es podrien fer. Llavors, nosaltres ja ho hem comentat alguns dies, però era en relació a subvencions doncs, que ja estaven atorgades i així. Però ens sorprèn, d'alguna manera, que quan ja sabia que no es podrien fer s'estiguessin donant aquestes subvencions. I llavors, bueno, simplement volíem deixar constància d'aquest fet. Ens sembla poc prudent i volíem comentar-ho. I llavors sí que hi ha una colla de subvencions en relació als consells comarcals.
que bàsicament totes tenen el concepte d'integració i promoció de les xarxes d'itineraris turístics i del patrimoni de les comarques gironines. Val, llavors, volíem saber una mica quin és el punt de partida, perquè ens sorprèn, diguéssim, que són unes subvencions equiparables als consells comarcals. Llavors, saber una mica d'on venen aquestes subvencions i si no tindria sentit, en tot cas, si pel mateix concepte es donen diverses, bueno, la mateixa subvenció pràcticament en diversos consells comarcals, no tindria sentit obrir una línia en aquest sentit. Sí, li explicaré. El senyor Piñera li pot explicar això de cultura dels ajuts aquests nominatius, si us plau? Bé, reiteraré l'explicació, president, que he donat altres vegades, perquè com que la pregunta de la il·lustre diputada senyora Pela, que és redundant, em sap greu, però també la resposta serà redundant. Com ja m'ha explicat en diferents ocasions, el que succeeix és que nosaltres, des de l'àrea de cultura, ja el mes de març, vam fer una reunió per veure com havíem d'afrontar els mesos que vindrien i vam dir que hi hauria diferents canvis pel que fa a les subvencions nominatives de cultura, que volia dir que els períodes d'execució podien ser diferents, volia dir que els percentatges de subvenció podien ser diferents i volia dir, com ja m'ha explicat en reiterades vegades, que hi ha una despesa prèvia que realitzen molts esdeveniments culturals abans no arribar a la data de celebració d'un determinat esdeveniment. Per exemple, en el cas dels festivals, que és el cas que ens ocupa, un festival abans no es realitza, hi ha tota una despesa prèvia, que alguns caixets d'artistes es paguen de manera prèvia, algunes despeses de comunicació i difusió es paguen de manera prèvia, que hi ha gent treballant i que es paga de manera prèvia, que es posen a la venda les entrades a través de plataformes digitals que també generen unes despeses addicionals, que s'han comprat ja uns bitllets d'avió, etcètera, etcètera. I, per tant, el que estem fent és resolent, com ja vaig explicar, totes aquestes subvencions nominatives amb un afegit que ja estableix que es podran modificar els terminis d'execució, els percentatges i fins i tot que es podrà acceptar despesa que es pugui acreditar de manera fefaent que s'hagi realitzat prèviament i que sigui necessària per desenvolupar aquesta activitat, fins i tot en el cas de que l'activitat en si no s'acabi desenvolupant. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. En quant a l'altre, imagino que vol dir els temes aquests de medi ambient, ho dic bé? Senyora... El concepte és integració i promoció de les xarxes d'itineraris turístics i del patrimoni a les comarques gironines. Són els consells comarcals de la Selva, del Baix Empordà, sí, del Gironès. I llavors, en el cas de la Garrotxa, però que l'associació, bueno, és l'associació La Garrotxa Terra d'Acolliment Turístic. Aquí va haver un acord en quant a que amb aquestes xarxes d'itineraris hi va haver un PEC en què varen entrar tots els consells, excepte aquests tres. I llavors la Diputació va assumir aquest compromís de que en aquests tres que no hi havia fet, la Diputació seria solidària i aportaríem una quantitat pactada en tots els ajuntaments. I això ja venia d'abans, de la resolució del PEC, en el qual doncs, perquè aquests tres consells no quedessin exclosos del que havien aconseguit els altres consells. Per tant, uns ho varen aconseguir per via PEC i els que no varen entrar en la línia de PEC, la Diputació hi fem una aportació inferior, però en tot cas perquè no quedin enrederits. I aquest era un compromís que s'havia adoptat amb tots els consells comarcals i els que quedessin exclosos del PEC, com són aquests. Molt bé, moltes gràcies. Passem, doncs, en la ratificació de les resolucions que ho requereixin. Senyor secretari, entenc que no n'hi ha cap. No n'hi ha cap. Informació de la presidència. Assistència a actes representatius. Vaig participar telemàticament al Gastrodigital 2020 i a l'obertura del 6è webinar sobre turisme de la taula gironina de turisme. Visites també virtuals amb els alcaldes i les alcaldesses de Torroella de Montgrí, Verges, en aquest cas estava representat per una regidora, i La Tallada. Entitats i particulars, 9 entre ells, l'Unió d'Empresaris de la Construcció i l'Acadèmia Catalana de la Música, el qual aquí era una mica el que li explicava el senyor, el compromís que li explicava el senyor Piñeira, en què el de cultura, doncs, es gasti el de cultura precisament, doncs, en aquest sector. Reunions de treball, juntes de govern telemàtiques i per videoconferència, ple ordinari, el Consell Rector d'Extraordinari de Xaloc, el Comitè Executiu de l'ACM per via de conferència, el Consell d'Administració d'EMACSA, el Consell d'Administració de Bastem, reunió de la Comissió de Diputacions, Cabildos i Consells Insulars de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, reunió de la taula de treball per donar compliment a la moció sobre el Covid-19, Comitè Executiu Extraordinari i Urgent de la Fira de Girona,
Junta de Govern del Consorci de la Costa Brava, plenari del Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, Junta de Portaveus també telemàtic, reunions telemàtiques del Gabinet Territorial de Coordinació d'Emergències pel Covid-19, reunions telemàtiques amb el Govern de la Generalitat i els ens locals del Covid-19 sobre residències, reunions telemàtiques amb el conseller d'Educació, les Diputacions Catalanes i les entitats municipalistes, reunions telemàtiques del Govern de la Generalitat amb les administracions locals, mitjans de comunicació, Hora Nova, Televisió de Girona, Diari de Girona, Banyoles Televisió i Girona FM. Passaríem ara ja als punts de les comissions informatives i en aquest cas el punt cinquè, que seria el punt cinquè i sisè, seria donar compte de conformitat amb la llei 15/2010 de 5 de juliol de l'informe trimestral sobre el compliment dels terminis legals de pagament de la Diputació i en el punt sisè de la xarxa locals de municipis. Li passaria la paraula per donar compte d'aquests dos punts a la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Plana. Moltes gràcies, president. Sí, el punt 6, portem com cada trimestre donar compte a l'informe trimestral sobre el compliment dels terminis, com has dit, legals del pagament de tresoreria fets per la Diputació. En aquest cas, els pagaments realitzats són per valor d'€1.640.000 i també portem els organismes autònoms, DipSalut, Conservatori de Música, Isaac Albéniz, Conservatori de Vies Verdes i el de les Gavarres. I en el punt número 6 és exactament el mateix, però l'organisme autònom del Xaló. Moltíssimes gràcies. Molt bé, si no hi ha cap consideració, doncs entenem que se'n dona compte d'aquests punts i passaríem al punt setè, que és la modificació dels requisits bàsics addicionals de fiscalització i intervenció limitada prèvia de l'àrea de contractació, contractes patrimonials i privats, responsabilitat patrimonial aplicables als ens adherits a l'àrea de control d'infern. Té la paraula el diputat senyor Quim Ayats. Sí, de fet, proposaria que féssim el setè i el vuitè conjuntament. D'acord, em sembla perfecte. Doncs es proposa aquesta modificació dels requisits bàsics de fiscalització prèvia, tant per la Diputació, que seria el punt vuitè, com pels ajuntaments adherits al servei d'assistència, que seria el setè, i que fa referència a la necessitat de supervisar els projectes d'obra per tal d'adaptar-los a allò que diu la llei de contractes del sector públic. Situant a partir d'ara la xifra d'aquesta, la necessitat d'aquest informe de supervisió als 500.000 €. D'acord. Per tant, passa de 300 a 500.000 € adaptant-ho a la llei de contractació bàsica. Sí, senyora Pèlac. No havia demanat la paraula, però gràcies. Per anunciar la nostra abstenció. Alguna paraula més? Entenc, doncs, que amb l'abstenció de la senyora Pèlex i els altres vots a favor, quedaria aprovat aquests punts de l'ordre del dia. El setè i el vuitè. Estem d'acord? Algú hauria de pagar el micro, sisplau. Passaríem al punt novè, que és l'aprovació inicial de l'expedient de suplement de crèdit de la Diputació de Girona 1/2020 del pressupost de la Diputació de l'exercici del 2020. Té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Plana. Bé, moltíssimes gràcies, president. Sí, com ha dit, portem aprovació a l'expedient de suplement de crèdit, en aquest cas un suplement de crèdit d'€1.631.645,39, que ho financem mitjançant el fons de contingència per €1.549.018,54 i finançament també en baixa de crèdit d'altres aplicacions per valor de €82.626,85. La situació d'alarma ha provocat la cancel·lació d'actes col·lectius i, per tant, en aquest motiu no es poden organitzar algunes de les fires que havien programades en aquesta primavera. Per tant, de forma que queden lliures en el pressupost previstos per aquesta subvenció que hi havia per les fires i, per tant, podem suplementar altres partides. I algunes de les partides que hem suplementat per adquirir, per exemple, material informàtic, en aquest cas per fer el teletreball degut a la situació d'alarma, o hem també suplementat partides per reforçar la capacitat de la Diputació per donar suport als ajuntaments amb motiu de l'emergència climàtica o la prevenció d'incendis, o per la
les polítiques d'habitatge, també s'han suplementat partides que ja existien, però les hem suplementat, o, per exemple, el pla d'acció on la demanda dels ajuntaments supera el crèdit previst i, per tant, la convocatòria per aquest any la podem suplementar amb el crèdit perquè tothom que ho hagi demanat puguin tenir aquesta ajuda. Moltíssimes gràcies, president. Bé, alguna opinió per algun grup? La senyora Pèlac? Sí, moltes gràcies. Sí. Nosaltres, per anunciar que votarem en contra d'aquests dos punts, tant el 9 com el 10, avanço que faig la intervenció ja en relació als dos, perquè tots són bàsicament modificacions de pressupostos, de partides. Llavors, nosaltres sí que fa temps que vam demanar i vam apuntar, no, que calia fer una reformulació del pressupost, i creiem que era oportú, doncs, que la compartíssim i la coneguéssim una mica tots i la poguéssim treballar conjuntament. Això no s'ha volgut fer i, en tot cas, en aquest ple sí que ens han portat un seguit de modificacions que, evidentment, doncs, tenen a veure amb, com deia la senyora Plana, doncs, tant amb les conseqüències del Covid com amb altres necessitats que han sorgit en aquests mesos, com el tema de les comissions avaluadores i les necessitats de suplementar subvencions que s'havien previst. Llavors, nosaltres votem en contra també perquè una vegada més ens porten tota una colla de modificacions juntes, no? En aquest cas en dues parts, diguéssim, modificacions de pressupost, de partides, algunes incrementen, les altres doncs, es redueixen. En tot cas, són un conjunt, ens els porten totes juntes i no tenen res a veure algunes amb les altres. Llavors, algunes sí que les compartim, especialment per exemple d'habitatge o de medi ambient, que hem pogut assistir a les comissions avaluadores i sabem doncs, que hi ha hagut una gran demanda d'aquests ajuts de concurrència competitiva i que, per tant, doncs, creiem que és important facilitar que es puguin donar els imports per poder garantir la viabilitat de totes les propostes que han fet els ajuntaments. Però, en canvi, també s'inclouen molts altres increments que ni entenem ni possiblement compartim com una colla de subvencions nominatives en qual ni tan sols se'n justifica de cap manera a què es deuen. De fet, els conceptes fins i tot que ens apareixen tots són tan limitats que ens dificulten fins i tot entendre de què estem parlant. Com, per exemple, doncs, la mateixa de Selvans, 25.000 euros, o la de la Fundació Privada Lluís Corominas, 35.000 euros, que crec que com a mínim doncs, mereixerien una certa explicació, o com una vegada més increments de festivals que no sabem ni si es faran. I, en canvi, a hores d'ara ens estan plantejant doncs, un augment de les partides. Per tots aquests motius, d'alguna manera, nosaltres votarem en contra perquè no podem estar d'acord amb el conjunt, tot i que sí que podem compartir algunes de les que ens proposen. Moltes gràcies. Molt bé. No, és a dir, jo li faré una resposta molt genèrica. Bàsicament, aquesta modificació, i em sembla que així se'ls va explicar a Comissió Informativa, és una modificació que bàsicament el que fa és suplementar partides per als ajuntaments per l'ordre d'un 1.631.645. Aquí, bàsicament, són temes d'habitatge, temes de transparència, temes d'arxius, temes d'algun tema de recursos humans, alguns temes de noves tecnologies, alguns temes importants de vies verdes i alguns temes importants de medi ambient. Per valor d'un 1.631. És que, esclar, per molt que estiguem en estat d'alarma, la Diputació tenim l'obligació de seguir treballant, de fer-la seguir treballant, i més que mai ajudar els ajuntaments. Per tant, home, miri, que ajudem en 262.000 els ajuntaments per temes d'habitatge, em sembla que és necessari. Que 40.000 els posem als objectius del 2030, em sembla que és necessari. Que suplementem els estudis i treballs tècnics de medi ambient i així com les ajudes als ajuntaments per valor de 230.000 euros, em sembla que ho hem de fer-ho. I a les vies verdes amb 360.000 euros, em sembla que ho hem de fer-ho. Per tant, el gruix d'aquests ajuts van bàsicament a suplementar aquelles partides per donar servei als ajuntaments. Jo penso, com a president d'aquesta corporació, i vostè m'imagino que estarà d'acord amb mi com a diputada, i és que la Diputació, que l'eix fonamental és l'ajuda en els ajuntaments,
i amb qüestions tan sensibles com són aquesta, i ara més que mai, aquelles peticions dels ajuntaments nosaltres pensem que les hem d'atendre. A més, sempre solvent-hi aquestes modificacions un cop aprovat els comptes general a fi efecte de vida. I llavors els temes del punt 10, que potser són partides a vegades doncs poden ser més petites, però a l'hora de caire doncs d'ajudar més doncs amb alguna entitat, etc, poden ser petites coses que també siguin necessaris. Per exemple, l'Ajuntament de Cadaqués al Festival de Música, bé, si no el fan i no han fet la despesa, evidentment això quedarà suplementat, no? O Portaferrada, o també la Federació d'Ateneus, o també la mateixa fundació que vostè ha dit, Coromina, o les Joventuts Musicals de Torroella, o l'Ajuntament de Verges per adequar un espai de l'expositiu de Camp Pontón. Bé, si l'Ajuntament de Verges ho necessita, igual que l'Ajuntament de Palau i els altres ajuntaments, doncs haurem de tirar-ho endavant, no? Però aquí també hi ha una inversió en maquinària informàtica, suport a algun tema de consells comarcals de l'activitat de l'esport, o senzillament també doncs, a la universitat o a l'associació Selvans de Boscos Terapèutics, que també fan una molt bona feina. Per tant, bé, en tot cas, jo li puc assegurar que aquesta modificació de crèdit pujava, i li vaig dir-li, uns 2 milions d'euros més. El que passa que, en fruit d'aquest replanteig de cada àrea, i aquí hi haurà diputats que em donaran tota la raó, perquè ens hi varen mirar totes les àrees amb què s'havia de fer i què no s'hauria de fer, no? Malgrat hi ha alguna cosa d'aquí que pot no quedar no fer-se, però en tot cas, això ja li puc ben assegurar que les àrees varen fer una tasca, perquè a més la varen compartir amb mi, i per tant això ho puc dir-ho sense por d'errar res, de que varen fer un repàs d'àrea per àrea per intentar doncs, quines eren les necessitats i quines no. Evidentment que hi haurà més qüestions que s'hauran d'anar fent, i per això tenim una comissió per parlar d'aquest tema, i evidentment que s'hauran de posar, i avui em sembla que vostès han anat a DipSalut i que ja s'ha parlat no, de la factura de les compres de material, d'epis, etc, per als ajuntaments, per les residències, haurem de fer el Salut i Crisis. Escolta, i això la Maria Puig segur que els ha informat bé, com a vicepresidenta d'aquesta casa i presidenta de DipSalut. Per tant, escolti'm, nosaltres hem de seguir contestant als ajuntaments amb el tema d'habitatge, amb el tema de medi ambient, amb el tema de transparència. Amb tots aquests temes nosaltres hem de continuar contestant als ajuntaments, ajudant als ajuntaments, i per això es fa bàsicament aquesta partida del 1.631.645 euros amb aquest tema. I si es donen de baixa 4 o 5 qüestions que ja ens han assegurat que no es faran, doncs es donen de baixa i aquest crèdit es redistribueix. Aquesta és la nostra postura, que pensem que, bé, que més enllà de que es puguin compartir o no, en tot cas, pensem que és la nostra obligació, sobretot ajudar els ajuntaments, que és pel qual varen néixer, han nascut aquestes cases. I moltes gràcies, senyora Pèlec. Alguna consideració més? Vull comentar, sí. Agafa les meves paraules i... Jo en cap moment no he dit que no s'hagin d'ajudar els ajuntaments, precisament les partides que he fet referència no tenen a veure amb els ajuntaments, ni puc posar d'altres del punt 9, com per exemple doncs, aquesta del sigol esportiu de la gestió de la cultura de bàsquet, o d'altres que trobaríem aquí. Llavors, precisament el que he fet èmfasi és en insistir que n'hi ha moltes que les compartim, però en canvi d'altres no les compartim, i precisament com que ens ho porten tot junt, barrejat com un únic paquet, doncs és per això que hi votem en contra, perquè moltes d'elles no les compartim i, per tant, doncs, no podem votar a favor d'aquest conjunt. Llavors, simplement per fer èmfasi en aquest aspecte, perquè crec que de les 6 paraules podríem entres que era una altra cosa el que havia dit jo. Només aclareixo't, senyor Fernández, un moment. Només aclareixo't. És igual que no ho digui. Si vota en contra, no? S'entén, no? Res més que això. Senyor Fernández. Sí, moltes gràcies, president. Bé, després de l'explicació que ha fet vostè com a president i que abans havia fet la diputada, el nostre grup, en aquest cas, tant el punt 9 i 10, tots dos farem una intervenció conjunta, farem una abstenció. I l'abstenció nostra no és perquè estiguem en contra dels ajuntaments, ni molt menys. Igual que ben jo que un vot en contra tampoc diria que estiguessin en contra dels ajuntaments, sinó bàsicament per un tema de fons i de forma. Jo crec que en el fons algunes partides que hi ha aquí les podem compartir, perquè aquí hi ha un problema de fons, i és que jo crec que el govern de la Diputació hauria de començar a assumir
de que el pressupost que en aquest moment tenim s'està executant, el 2020 és un pressupost que s'ha de reajustar tot i que segurament que el Covid-19 implicarà ajustos en el pressupost del 2021-22 en tot el mandat. Jo estic convençut que l'esquema pressupostari també haurà de canviar, precisament per donar més resposta a això que vostè diu dels ajuntaments, no? Però per què dic de forma i de fons? Són dos punts que en la comissió informativa van venir d'urgència. Jo suposo que estaven treballant. I, a més, són dos punts que venien la setmana següent de, precisament de la convocatòria de la taula de treball per Covid-19, que s'ha creat al respecte per intentar doncs, trobar espais de consens de tots els grups. I en aquella taula de treball no es va fer cap referència sobre que hi havia una modificació, en quins termes i per quins imports. Jo sé que es va quedar que es reuniria cada 15 dies, no passaria res perquè aquesta taula de treball es reunís cada setmana, si cal, inclús amb urgències, si és que realment el que volem és buscar consensos i que tots els grups puguin participar-hi amb les decisions que pot prendre la Diputació, amb el benentès que sempre seran totes per ajudar els ajuntaments. Per tant, nosaltres, ja que ja dic, en algunes partides podem arribar a estar d'acord, en habitatge, en temes socials, però sí que crec que el govern hauria d'intentar assumir, si és que realment ens creiem aquesta taula de treball, perquè el propi president ho ha dit, que vinc d'aquesta comissió, que s'havia convocat la setmana abans, que vostè mateix ho ha explicat en la seva, diguéssim, llista d'activitats que ha fet com a president. Si ens creiem realment aquesta taula de treball, intentem enfocar totes aquestes propostes de millora en aquesta taula de treball. Perquè si no, al final la taula de treball per què servirà? Perquè reunim cada 15 dies i fem tothom carta als Reis? Jo crec que hauríem de ser capaços d'intentar concretar propostes. I per nosaltres aquestes modificacions que han de venir en el futur, si realment formalment les vinculem via taula de treball, el nostre grup no té cap problema en donar el vot positiu en el que fa referència a la possible modificació que pugui venir en el futur. Però en aquest moment, encara que compartim algunes de les partides, pensem que durant que havia fet una setmana just que s'havia convocat la taula, hauria hagut d'inclús convocar, si calia, una taula extraordinària per decidir sobre aquestes mesures. No? Per tant, el nostre grup, ja dic, fem una extensió, que no s'entengui ni un moment que l'extensió és que no volem donar suport als ajuntaments, al contrari, però que sí que és un tema més de forma i de fons i pensem que de cara al futur però bo que el govern prenés nota de que si realment tenim aquesta taula la dotem de contingut per fer aquesta proposta. Moltes gràcies. Senyor Fernández, jo no tinc que dir si donem suport als ajuntaments o no perquè entenc que nosaltres donem suport als ajuntaments i tampoc... I, per tant, jo no tinc que dir-ho, això. Ara, sí que és veritat una altra cosa. No confonguem les dues coses. La taula de treball té tot el sentit que es faci i que decideixi allò que s'ha de fer en virtut del pel qual està creada la taula de treball. Que la taula de treball està creada per als temes del Covid. I aquestes són un suplement de partides i una creació de partides diferents a les que tractem a la taula de treball. I jo... És que... Si s'hi fixa bé vostè, que segur que ho fa i segur que ho ha fet, aquí no hi ha cap partida que no s'hagi parlat en aquesta taula de treball. Cap, ni una. I, per tant, tot allò que haurem de destinar recursos per als temes del Covid i pels temes derivats del Covid passaran per la taula de treball, com no pot ser. D'altra manera, ara, escolti, si hem de donar 2.500 euros a un... Això que deia de la Costa Brava... Això, doncs, escolti, aquest no és un tema de la taula de treball, aquest és un tema de govern. I que el govern ho té que fer-ho. I si han de suplementar els projectes de medi ambient, doncs, o els projectes d'habitatge, o els projectes de transparència, perquè resulta que s'han apuntat molts més ajuntaments a fer la petició d'aquesta necessitat del servei, doncs suplementar-ho no depèn d'una taula del Covid, depèn senzillament de la necessitat que tingui una àrea de la Diputació concreta per poder ajudar en aquests ajuntaments. Per tant, segueix perfectament vigent el motiu per la qual es va crear aquesta taula de treball, amb tot el seu contingut, i no en tingui cap dubte, que aquest president procurarà que això sigui d'aquesta manera. Ara, ha d'entendre, senyor Fernández, que hi ha qüestions ordinàries que això han passat cada any a major o menor quantia. I jo li puc respectar el tema de dir és que això va entrar per urgència. Sí, però és que si no hagués entrat per urgència i ho haguessin fet una setmana abans, probablement això els hi he dit que aquí hem provocat un repàs de totes les àrees precisament per poder-ho fer. Però això té
amb aquesta, i més amb la suspensió de terminis, això té una qüestió de que és que no podem donar els ajuts d'habitatge a l'octubre. Els hem de donar tant punt tinguem els de medi ambient, o els de cultura, o els de transparència, o els que hi ha aquí. Per tant, és una qüestió que, i vostè ho compartirà amb mi, perquè porta molts anys més que jo aquí a aquesta casa, i sap que això, any rere any, això precisament es feia en funció de les necessitats. Ara, el motiu pel qual ha estat creada aquesta taula, no en tingui cap dubte, que tot això pel qual va estar creada passaran per aquella taula i no passaran per aquest plenari abans que no passin per la taula aquesta. N'estigui absolutament convençut. Només un matís, bueno, dos matisos. No porto més anys que vostè a la casa, porto un mandat i mig, eh? Soc dels diputats... Pensava que havia estat abans, en tot no, cas. No. Soc dels, diguéssim, no soc dels novells en política, però la diputació sí que porto un mandat i mig. En qualsevol cas, això no és important. És obvi que hi ha, no vull qüestionar que el govern ha de prendre mesures a més amb el dia a dia i que no estem qüestionant la qüestió de temes ordinaris. El que dic jo, la nostra reflexió és una reflexió de fons. Aquesta taula del Covid-19, ara que s'ha creat per aquestes qüestions, haurà de prendre decisions de manera immediata que afectarà actuacions del present més immediat. I segurament que el que diguem nosaltres és que, home, aquestes modificacions importants, òbviament que estem destinant recursos necessaris als ajuntaments, però que potser amb una visió més de conjunt en relació a les necessitats del Covid-19, aquestes modificacions poden estar hipotecant altres mesures, perquè vostè ha parlat, per exemple, de l'ajuda d'habitatge a l'octubre. Bé, a la millor aquestes subvencions d'habitatge s'han de redefinir com a conseqüència del Covid-19, perquè segurament tindrem moltíssimes mancances amb altres, a part de l'habitatge, amb altres qüestions. Per tant, ja dic, nosaltres, ja l'he dit, en el fons, en moltes partides estaríem d'acord. El que diguem és que nosaltres apostaríem més perquè aquesta taula de treball, si cal, intensifiqui la feina, en reunir cada setmana si cal, perquè jo crec que la taula de treball el que ha de tenir és una foto fixa de tota la demarcació de Girona en quines són les actuacions que haurien d'incidir, ja dic, el 2020, 21 i 22. I per això la nostra abstenció. Però, torno a repetir, amb mà estesa el govern i la resta de grups per seguir negociant, per seguir aportant i que tots, cadascú de nosaltres, portem el millor de nostres experiències en l'àmbit social i polític. Per tant, amb aquesta voluntat en la que el nostre grup afronta aquesta nova etapa, però, volto a repetir, mantenim l'abstenció en el punt número 9 i número 10. Moltes gràcies, senyor Fernández. Alguna intervenció més? Posaríem a votació els dos punts? Els hi sembla? Sí. Doncs els fem tots dos per igual, perquè entenc que els vots que ens han anunciat són els mateixos per al punt 9 i pel punt 10, no? Per tant, vots en contra, un, el de la senyora Pèlec. Vots abstencions, entenc que són 4 del Partit dels Socialistes. Entenc que els dos grups independents i el govern són vots favorables. Doncs d'aquesta manera, senyor secretari, ja farà el recompte vostè. Que diu... Sí, 22 vots a favor, sí. D'acord. Amb els dos punts. En els dos punts, 9 i 10. 9 i 10, d'acord. Passarem al punt 11, que és la reversió de la cessió d'ús d'espais a favor del CILMA per la liquidació de l'entitat, com saben. Senyor Iats, té la paraula. Sí, moltes gràcies. La Diputació havia fet cessió al CILMA el 2017. Un cop el CILMA s'ha dissolt i està en procés de liquidació i ha quedat integrat com un òrgan de la Diputació, la cessió ja no té cap sentit i per això es proposa que es deixi sense efecte aquesta cessió. Moltes gràcies. Alguna consideració en aquest tema? Entenc, doncs, que s'aprova per unanimitat i seguim en el punt 12, que és la rectificació de l'inventari general de la Diputació de Girona i dels seus organismes autònoms a 31 de desembre del 2019. Té la paraula el senyor Iats. Sí, moltes gràcies. El ple aprova anualment aquesta rectificació de l'inventari de la corporació, de forma que recullen tots els moviments altes i baixes dels béns i drets de la data de 31 de desembre. Aquest acord inclou els inventaris dels tres organismes autònoms, que també s'aproven i es forma l'inventari general consolidat. Tota aquesta informació de moviments patrimonials s'obté de l'aplicatiu de gestió patrimonial, que registra tots els assentaments dia a dia de forma automàtica.
L'acord que els presentem avui exposa la informació patrimonial en diferents quatre resums, que hi ha per epígraf, per comptes d'imposat i per classificacions, i segons això, les altes patrimonials de la votació del 2019 van ser de 7.616.030,90 i les baixes de 147.052,07. A l'expedient, com informàvem a la comissió informativa, hi consta una memòria on es detallen totes aquestes variacions més destacades ordenades per compte. I per això sotmetem a la seva aprovació avui al ple. Moltes gràcies. Molt bé. Alguna consideració? Anunciar la nostra abstenció. Per tant, amb l'abstenció del grup de la CUP i la resta de vots a favor, quedaria aprovat aquest punt. Passem al punt 13, que continua els senyallats, per reprendre el termini d'informació pública de la relació de propietaris, béns i drets afectats per al projecte constructiu de la millora de la cruïlla de la GV6102 amb la 6103. Senyor Iats. Sí, es deixa sense efecte l'acord del ple del passat abril que acordava l'aprovació definitiva de la relació de propietaris afectats perquè vam observar que no havia finalitzat el temps d'exposició pública de l'aprovació inicial que va quedar interromput per l'estat d'alarma. La proposta és que el termini es reprengui quan acabi aquest estat d'alarma i es torni a portar a ple aprovació definitiva quan hagi passat aquest període. D'acord? Doncs quedaria aprovat. Passem al punt 14, que és la modificació del reglament orgànic de la Diputació de Girona. Senyor Iats. Sí, en aquest cas, la normativa de la Generalitat de Catalunya, que es va dictar la primera setmana de l'estat d'alarma, va permetre fer plens telemàtics extraordinaris del conjunt de diputats per raons de força major, pel referent al Covid-19 i la crisi sanitària. Posteriorment, l'Estat, al veure l'estat d'alarma s'allargava, va modificar també la llei de bases de règim local, permetent els plens telemàtics, tant ordinaris com extraordinaris. Els ordinaris, bàsicament, perquè l'oposició pogués participar en el control del govern, en la gestió del Covid-19, i presentant mocions, fent precs, preguntes, evident, per funcionar amb la màxima normalitat. Ara bé, totes aquestes modificacions quedaven limitades, només es permetien els plens que siguessin íntegrament telemàtics en supòsits de força major. Un cop s'aixequi l'estat d'alarma, les administracions públiques tornaran a la normalitat i caldrà que es puguin fer plens telemàtics en determinades circumstàncies i en supòsits ordinaris. Per poder fer això, el que cal és que es modifiqui el reglament orgànic de la Diputació i aquesta és la proposta. En concret, amb aquesta modificació el que es fa és permetre els plens parcialment telemàtics quan un diputat o diputada estigui de baixa per maternitat, paternitat, per malaltia de gravetat injustificada, i en aquest cas es podrà debatre i votar de forma telemàtica. Simplement fer aquest pas més a l'hora de normalitzar aquests plens telemàtics també en condicions que no siguin de força major. Molt bé, moltes gràcies. Aquí queden unes petites exclusions, però que en tot cas el que posem en el nou reglament és just el que deia ara el diputat, que és l'actualitat en la qual ens trobem avui mateix, no? Per tant, en tot cas, això s'incorpora. Estan d'acord? Sí? Per tant, quedaria aprovat per unanimitat. Passem al punt 15, que també és una modificació d'ordenança general d'administració electrònica de la Diputació de Girona i dels seus organismes autònoms. Senyor Iats, si vol continuar. Sí, en aquest cas es proposa la modificació de l'ordenança general. L'ordenança que hi havia vigent i dels seus òrgans dependents és de l'any 2012. I ara el que proposem és adaptar-la parcialment a les lleis 39/2015 i 40/2015. En concret, en primer lloc s'amplia l'àmbit d'obligats a tramitar electrònicament amb la Diputació de Girona per la petició de subvencions, presentar instàncies per les proves selectives, incorporació de personal, com alguns exemples. En segon lloc, també es preveu la possibilitat que tràmits més burocràtics, com les notificacions d'acord i els seus certificats, es puguin fer operacions automatitzades. En tercer lloc, també s'amplia l'àmbit de notificació electrònica en el sentit que els interessats poden recollir o consultar a la seu electrònica de la Diputació de Girona la notificació per compareixença a la seu electrònica. L'intenció d'aquesta modificació és anar aprofundint en la implementació de l'administració electrònica a la Diputació de Girona, que va començar l'any 2016 amb l'expedient electrònic i que es valora positivament els resultats
que han permès treballar, de fet, des del primer dia de la declaració de l'estat d'alarma, el mes de març, per la crisi sanitària del Covid-19, sense que s'hagin vist excessivament afectades els procediments administratius i el servei públic de suport i assistència al municipi. Afegir que també a principis del mes de juny del 2020 s'implantarà el registre electrònic de la Diputació de Girona i el grup institucional per tal d'avançar amb la interoperabilitat entre administracions públiques. Per això proposem avui aquesta modificació de l'ordenança d'administració electrònica. Moltes gràcies, senyor Iats. Alguna consideració? Sí, per tant, entenem... Sí? Senyora Pela? Sí, volíem anunciar la nostra abstenció en aquest sentit perquè bueno, entenem que és positiu que s'avanci en aquesta línia, però al mateix temps ens preocupa el fet de que s'incorpori l'obligació de relacionar-se electrònicament en la Diputació en diversos supòsits. Llavors entenem que això, fer aquest pas, el que fa és dificultar quan la societat encara no tenim... tota la societat tal com està preparada per fer front a aquesta administració electrònica i, per tant, caldria primer avançar en la capacitació electrònica i en posar facilitats a la gent per avançar en aquest sentit abans de mantenir aquestes obligacions de relacionar-se amb l'administració de manera electrònica. Llavors, ens preocupa que generi unes certes desigualtats en aquest sentit i, per tant, doncs, ens abstenim, tot i que creiem que és positiu que s'avanci, però ens fa por aquesta obligació. Gràcies, senyor Iats. Vol contestar? Simplement que com s'indicava, era en uns supòsits determinats que feia referència a aquests tràmits que són electrònics. En tot cas, estarem amatents, diguéssim, si es produeix alguna d'aquestes situacions que ara ens comentava la diputada Pèlac, diguéssim, per estar alerta i poder fer, si cal, alguna modificació en aquest sentit. Però d'entrada, nosaltres, a l'estudi que s'havia fet a nivell tècnic, vèiem perfectament possible que poguéssim dur a terme aquestes modificacions. Moltes gràcies. I només apuntar que, bàsicament, qui ens demana més ajuts en aquest sentit són les corporacions locals i des de l'àrea de noves tecnologies, precisament, s'està dotant a les corporacions locals des de fa molt d'anys, precisament perquè tinguin unes millores, diguem, tecnològiques en tots els sentits. Però és evident que ningú quedarà, com no ha quedat mai ningú, de percebre un ajut de la Diputació per una qüestió d'obligatòria, per una qüestió informàtica. Pot estar això, segur que, com ha dit el senyor Iats, això no ha passat ni té per què passar. Però el que seria fer-ho senzill sí que hem de procurar-ho entre tots. Estem d'acord, per tant, hi ha una abstenció de la senyora Pèlex, la resta de vots entenc que són a favor? Doncs quedaria aprovat així, senyor secretari. Passaríem a la modificació del Pla de Serveis del Departament de Promoció i Desenvolupament Econòmic Local. Té la paraula el diputat senyor Jordi Camps. Moltes gràcies, president. Bé, aquest punt doncs, acaba sent una actualització doncs, el que seria del Pla de Serveis de Promoció Econòmica. Actualment, doncs, aquest pla que el vam aprovar el mes de setembre del 2019, doncs teníem el portal de formació en xarxa, l'assessorament tècnic per la millora de la competitivitat territorial, xifra empreses, dades subjectes estadístiques i el SITMUT. No? En aquests moments doncs, veiem la necessitat d'incloure dos serveis més. Un és la xarxa gironina d'espais d'allotjament empresarial, que vindria a ser doncs, aquells espais de lloguer on es pot fer on es fan esdeveniments, formació per emprenedors, programes d'impuls empresarial i que el que queda d'any doncs, hi ha 33 formacions que es faran en diversos espais que tenim doncs, de la demarcació de Girona. I el segon doncs, seria la plataforma, vindria a ser la plataforma de comerç local, que això arrenca doncs, d'un projecte que es va iniciar ja la passada legislatura per poder analitzar doncs, si el comerç doncs, estava preparat per poder tirar endavant un marketplace. No? Aquí doncs, hem estat treballant durant tot aquest temps. El mes de novembre de l'any passat vam fer la presentació d'un estudi de tres municipis pilot que s'havia fet i ara en aquests moments doncs, ens trobem doncs, que hem anat evolucionant i posarem en funcionament doncs, aquest programa, aquest marketplace, doncs, perquè després primer comencem en tres municipis i després anirem en tota la resta doncs, perquè els municipis de tota la demarcació de Girona doncs, es puguin ficar doncs, en aquest aplicatiu
i per tant doncs, els comerciants, els petits comerços i petits productors puguin oferir els seus productes per mitjà d'una pàgina web d'una app. I anem a fer aquesta modificació per poder-ho incloure. D'acord. Els hi sembla bé? Alguna paraula? Sí. Sí, a grans trets ens semblen bé els nous serveis. Un d'ells precisament és aquesta plataforma de comerç local que coincideix bastant amb una de les propostes que nosaltres també els hem fet arribar amb les propostes pels Covid. Per tant, en aquest sentit, bé. De totes maneres, sí que ens agradaria que aclarissin, perquè ara, com explicava el diputat Camps, tenim uns dubtes en el tema aquest de la prova pilot. Ell deia que el novembre, em penso, es havia presentat, i crec que el que es va presentar va ser un estudi, i crec que la prova pilot havia de començar en breu. O sigui, aquesta prova pilot no està fet. Llavors sí que ens genera certs dubtes perquè no acabem d'entendre, a partir també de l'anunci que van fer a la pàgina web, anunciant, diguéssim, doncs, com si aquesta plataforma ja s'obrís a tots els municipis, llavors tenim dubtes si és que el que preveuen és fer ara la prova pilot en aquests tres municipis i més endavant obrir-ho a la resta de municipis, o volen obrir-ho ja d'alguna manera perquè el tema del Covid i el que ha generat els ha forçat a anar més ràpid en aquest sentit. Ens agradaria que ho aclarissin. I llavors també el que volíem comentar és que tant en aquests nous punts que s'incorpora com en tot el pla, sí que nosaltres hi trobem a faltar bastant un aspecte que entenem que és important, que és tot el reforç de l'economia social o cooperativa. Nosaltres entenem que és aquest model d'economia el que aporta un valor afegit a la nostra societat i, per tant, és el que cal impulsar des de les administracions. I, en canvi, aquest pla pràcticament ni en parla. Tampoc s'inclou en el pla de serveis ni en les noves mesures cap criteris social, tal, de gent. Per nosaltres són mancances importants i per això doncs, el que farem és una abstenció. Senyor Camps? Bé, per donar resposta, primer de tot, doncs, aquests punts doncs, que comenta d'un reforç doncs, que hauria d'estar dintre doncs, en el pla de serveis, tenint en compte doncs, tot el que és l'economia social i cooperativa, nosaltres ho podem estudiar per part doncs, de promoció econòmica de la Diputació. I, per altra banda, nosaltres informar doncs, que vam anar fent tots els tràmits per poder doncs, posar-ho ja en funcionament de cares a aquest any, la situació de la plataforma per la compra, el Marketplace, l'única cosa que la situació del Covid doncs, el que ha fet ha sigut doncs, agilitzar tots aquests tràmits, informar doncs, que en aquests moments ja ho tenim tot a punt perquè comencin a treballar els tres ajuntaments pilot, que començarien demà, que fem una reunió ja amb els responsables de promoció econòmica o tècnics de promoció econòmica dels tres ajuntaments i que després, doncs, en 15 dies, doncs, puguem tindre doncs, i tirar endavant el que seria per tots els municipis per aquí la demarcació. Ara, ja us dic, repeteixo, doncs, és començar doncs, amb aquests tres municipis de cares a demà i després, doncs, amb posterioritat, en 15 dies, 3 setmanes, com a molt, que puguin ser la resta d'ajuntaments, no? Que s'hi puguin anar a afegir. I després, doncs, també doncs, afegir una altra cosa, que poder no ho tenim en el pla de serveis, doncs, tot el que seria tot aquest tema de l'economia social, però sí que és veritat que nosaltres anem fent coses d'economia social i cooperativitat i que, en tot cas, doncs, podem anar facilitant doncs, quines són aquestes actuacions que fem, no? Moltes gràcies, president. Gràcies, senyor Camps. Vostè manté l'abstenció? Sí? D'acord. Entenc, doncs, que amb l'abstenció del grup de la CUP, o de més a favor, no hi ha cap més paraula, per tant, quedaria aprovat d'aquesta manera. Passem al punt 17, que és l'aprovació nacional de les bases reguladores de subvenció per fomentar projectes de promoció agroalimentària. Senyor Camps. Sí, moltes gràcies, president. Bé, hem finalitzat doncs, la convocatòria que es va fer 2016-2019, doncs, en què aquí doncs, hi havia doncs, un seguit de gremis, associacions, federacions, que el que feien doncs, era treballar per analitzar tot el que serien els productes del Girona Excel·lent i per tant, doncs, com que no es dona la possibilitat de fer pròrroga, ara el que anem a fer doncs, és aprovar les bases específiques d'aquest programa de suport i aquí doncs, mirar doncs, de tirar endavant doncs, i tenir doncs, aquesta gent doncs, que són destinataris, gremis, associacions, perquè ens ajudin doncs, amb tot el tema del Girona Excel·lent. A part de que hi ha dos plens anteriors vam aprovar, un ple anterior vam aprovar les bases del Girona Excel·lent 2020-2021.
Moltes gràcies. Alguna paraula? Senyora Pèlac? Sí, moltes gràcies. Nosaltres en aquest cas votarem en contra. La veritat és que aquestes bases ens generen molt dubtes perquè no sabem, no veiem massa cap on ens portaran. Sí que es planteja la vinculació en el Girona excel·lent, però després en les bases, per exemple, no apareix cap tipus de vinculació en aquest sentit, llavors això ens genera dubtes. També veiem que d'una banda són molt obertes i per tant poden incloure molts tipus de propostes fetes per dents diversos, però al mateix temps, com dèiem en el punt anterior, allò que es valora reforça ni el tema de l'economia social ni cooperativa, ni tampoc criteris, no?, de temes de, com la perspectiva de gènere. Entenem que és important tenir en compte tots aquests aspectes a l'hora de concedir subvencions. Entenem que no podem ser uns mers transmissors de diners, sinó que cal posar-hi en les bases, a través de les bases, aquests valors afegits. I, per tant, doncs, cal que impulsem siguin projectes de qualitat que portin aquest valor afegit. I això s'ha de fer a través de les bases. Llavors, nosaltres entenem que aquest és l'objectiu de les subvencions i com que en aquest cas doncs, no veiem que quedi reflectit o no veiem clar, almenys nosaltres, a partir de les bases, doncs per això no hi votarem a favor. Gràcies, senyora Pèlac. Senyor Camps. No, res, que prenem nota del que diu. No obstant, nosaltres aquí intentem tenir en compte tots els gremis. Bueno, tot el que mou a nivell de Girona, doncs, tots aquells col·lectius que són coneixedors i que, per tant, del producte agroalimentari de la nostra demarcació i que al mateix temps doncs, ens ajuden a escollir doncs, quins són els productes millors doncs, de la nostra demarcació. Moltes gràcies, president. Gràcies. Si veu vostè els destinataris, són gremis, consells reguladors, no? Bàsicament de la demarcació. Per tant, en tot cas, sí que va encaminat a la gent dels gremis dels productes agroalimentaris i fer-ne la difusió d'aquests, doncs entenc que pot ser bo. Si més hi ha alguna consideració que vostè vol fer arribar, encantat que ens la faci arribar, però la valorització del nostre producte agroalimentari que es fa des de fa anys, penso que dona un valor afegit en aquest sector i que l'hem de continuar mantinguent perquè és el mateix sector qui ho veu positivament des de tots els àmbits. No? Sí, compartim l'objectiu, eh? En tot cas, el que no veiem clar és el fet que no s'estableixin una sèrie de criteris que per nosaltres són importants. Posava l'exemple de perspectiva de gènere, creiem precisament en aquest sector és especialment important i creiem que és a través de les bases que s'ha d'incloure tots aquests criteris d'alguna manera per orientar doncs, les propostes que facin des de tots aquests ens perquè tinguin aquest valor afegit que nosaltres entenem que és imprescindible. Llavors, és en aquest sentit que no hi votem a favor. Llavors, no dubtem, diguéssim, de la necessitat i estem d'acord amb aquest objectiu de necessitat de promoure el sector agroalimentari i de posar valor a tot aquest sector, però en tot cas creiem que és important també incloure tots aquests aspectes que en aquestes bases almenys no s'han inclòs. Bé, jo també entenc que si passa amb alguna altra qüestió, si ens ho fa arribar abans, ho analitzarem i procurarem doncs, introduir-ho, més que quedi reflectit el seu vot contrari, no? Vull dir, en tot cas, des d'aquest punt de vista, si vostè ens ho fa arribar en aquest sentit i es pot incorporar alguna qüestió, no ho dubtarem en fer-ho. I llavors, probablement, doncs, el vot sí, això tirarà endavant, però en tot cas també... Si hi ha alguna qüestió d'aquestes, també ens agradaria que ens ho fes, si pot arribar abans. Una altra cosa és que si no s'incorpora, després vostè voti el que hagi de votar, però en tot cas, si podem acollir alguna qüestió, serem encantats de fer-ho. Gràcies. Però alguna paraula més? Per tant, entenc que amb l'abstenció... Abstenció ha dit... No, en contra, no? Ha dit el vot en contra de la senyora Pèlac. En contra, sí. Els altres són a favor, no hi ha cap abstenció. Val. 25 a favor. D'acord, gràcies. Passaríem a la Comissió de Territori i Sostenibilitat, que és l'aprovació del conveni entre la Diputació de Girona i l'Ajuntament de la Cellera de Ter pel cofinançament d'una caldera de biomassa, com que ve de projectes europeus, té la paraula la diputada senyora Montse Mindan. Bon dia a tothom, moltes gràcies, president. En aquest cas passem a l'aprovació d'aquest conveni de col·laboració entre la Diputació i l'Ajuntament de la Cellera de Ter per... el finançament, el cofinançament i les condicions d'execució i lliurament d'aquesta instal·lació, que és per l'Escola Juncadella i pel menjador escolar. De fet, aquest seria l'últim conveni de calderes de biomassa, quedaria el de Camprodon, però sembla que tenen intenció de no tirar-lo endavant, per tant, seria l'últim.
I en aquest cas dic que l'Ajuntament de la Cellera va entrar més tard a aquest conveni en el FEDER i només es poden subvencionar 25.460 euros d'una despesa elegible del projecte que pujava a 86.000. Però alhora va demanar un pla dins d'una subvenció del Pla d'Acció de Servei de Medi Ambient, 50.000 euros, que se'ls ha concedit per qual l'ajudem també a pagar la seva part. En aquest conveni, com tots els altres, es fa un contracte mix que inclou la compra de l'estella, el manteniment i la reparació de les avaries per part de la mateixa empresa que sigui adjudicatària de les obres. Molt bé, moltes gràcies. Si és l'últim, déu-n'hi-do les que s'han pogut fer i les que es continuaran fent des de l'àrea de Medi Ambient, que també se n'han fet moltes, i aquesta línia continuarà oberta en el futur i, per tant, doncs... aquí crec que entre tot s'ha fet prou una bona feina. Alguna paraula? No? Entenem doncs, que queda aprovat aquest conveni i seguiríem amb l'aprovació inicial de les bases del procés de selecció de 30 edificis de titularitat municipal d'Ajuntaments de la Demarcació de Girona per instal·lar-hi un equip de telegestió elèctrica. Senyora Mindan. Sí, moltes gràcies, president. En aquest cas ja és una segona convocatòria d'eixos i s'estableixen les bases per regular la selecció de 30 edificis de titularitat municipal per instal·lar equips de telegestió elèctrica a càrrec de la Diputació dins del projecte GIRA-EFI, que el que vol és tenir la previsió de la millora de l'eficiència energètica dels municipis i que... reexplicar-vos que a les bases veureu que es premia el que siguin municipis petits. A través d'aquesta telegestió es tracta d'afavorir l'estalvi elèctric i també nosaltres, com que el titular del FEDER és la Diputació i la titularitat serà durant 5 anys de la Diputació, es podran monitoritzar les dades i optimitzar també els consums elèctrics dels ajuntaments. Molt bé. Estan d'acord? Per tant, quedaria... Sí que volíem fer una reflexió. Sí, sí que estem d'acord i votem a favor. El que passa és que sí que volíem fer el comentari, no? Que al final entenc que això el que es tracta és d'obtenir dades, no? I per tant, l'important segurament no és el fet d'obtenir les dades, sinó llavors què en farem amb aquestes dades, no? Entenc que l'objectiu final de tot aquest procés és el fet de recollir una sèrie de dades que ens permetin millorar l'eficiència energètica en els nostres municipis. No sé si s'ha previst fer-ho ja des de la mateixa Diputació o si són unes dades que simplement es facilitaran als municipis perquè siguin els municipis que prenguin les decisions. Llavors, entenc que això és part d'un projecte més ampli, per tant, no sé si ara és el moment, però sí que ens agradarà conèixer què es preveu, diguéssim, quina continuïtat es preveu que tingui aquesta recollida de dades i, per tant, aquest projecte. Gràcies, senyora Pèlac. Vindant. Sí, no és només una recollida de dades. En aquestes dades que es recullen, i ho dic perquè nosaltres com a Ajuntament també ens vam acollir a un projecte en el Consell Comarcal de l'Alt Empordà, per tant, puc explicar-ho, el que es recull és si hi ha un sobrecost que no s'explica en algun equipament local o municipal. I llavors, a partir d'aquestes dades, el que podem és mirar si hi ha una avaria o si hi ha un consum extraordinari i no normal, per tant, sí que es prima poder tenir un consum energètic que estigui ajustat a el que hauria de ser. I sí que hi ha una finalitat d'estalvi energètic, finalment. Però sí, per això ho hem exposat i la idea també, evidentment, és fer un estudi de si tots aquests controls funcionen i després poder-ho ampliar a altres municipis. Gràcies, senyora Mindan. Per tant, entenc que queda aprovat per unanimitat. Doncs passaríem al punt 20è, que és de xarxa viària, que és un conveni amb l'Ajuntament de Palau de Santa Eulàlia. Senyor Xargay. Sí, gràcies, president. Aquest és un conveni com tants anem fent, tots aquells ajuntaments que ens sol·liciten, per les, en aquest cas és l'Ajuntament de Santa Eulàlia, per la cessió d'un tram de carretera de la Girona baixa 6.226, concretament són 110 metres, que són ja pràcticament urbans, i que el que farà la Diputació és cedir-ho a aquest Ajuntament i prèviament doncs, farà un tractament superficial per millorar el que és aquesta calçada. També es repintarà tota la calçada, es pintaran els passos a vianants
i també doncs, es col·locaran al final, on acaba la titularitat de la Diputació, unes bandes transversals per reducció de velocitat. Moltes gràcies. Alguna paraula? Entenc doncs, que queda aprovat per unanimitat. Passaríem als punts 21 i 22è. Tots dos són projectes de millora de drenatge i condicionament d'un tram. Senyor Xergai, si els vol explicar. Sí, exactament són dos trams de carretera per millora del drenatge. És l'aprovació inicial d'un projecte. La primera és la Girona B-5232, la que va de Tortellà a Montagut, concretament doncs, uns 200 metres abans d'arribar al Gual del Llerca. Hi ha un punt molt baix que cada vegada que venen moltes pluges i que s'inunda aquest gual, doncs, a la que el gual queda sense aigua i es pot passar, en aquest punt doncs, encara queda inundat i, per tant, dificulta la viabilitat d'aquesta carretera. Amb aquesta obra el que es pretén doncs, és aixecar aquest punt baix, millorar el seu drenatge i que quan arribin aquests episodis de molta pluja i que s'inunda aquest gual, doncs la que deixi de passar aigua en el gual també es pugui passar per la carretera. I, per tant, millorarem la viabilitat d'aquesta carretera per tots els seus veïns. Aquest és un projecte que puja 165.358 amb 13 euros. D'acord? I després l'altre punt, el punt 22, també és l'aprovació inicial d'aquest projecte de la Girona B-6708, que és la carretera que va des de Celrà cap a Juià. També doncs, hi ha un punt baix, doncs, que el que fa, concretament són uns 320 metres aproximadament, el que es fa és pujar a la Resan i millorar doncs, tota la Resan i també millorar el desguàs. Aquest és un projecte que puja 232.265 amb 72 euros. Són dos projectes que creiem que millorem de manera considerable aquestes dues carreteres. Moltes gràcies, senyor Xergai. Alguna consideració? Sí. Senyora Pell. Sí. Primer, agrair al diputat, perquè precisament les comissions informatives vaig fer unes preguntes en aquest cas i va trucar per explicar-me el detall i, per tant, doncs, gràcies en aquest sentit. Tanmateix, així com en el punt 22, doncs, des del territori se'ns informa doncs, que necessiten i que és imprescindible fer aquesta modificació i, per tant, doncs, hi votarem a favor. En el punt 21, des del territori, el que ens han traslladat és que considerin necessari aquesta obra i, per tant, en aquest cas ens abstindrem. Sí, a mi realment, com diu el territori, m'agradaria saber qui, però en tot cas tampoc li preguntaré, perquè... Jo que conec bé la Montagut i de Tortellà, aquesta obra és llargament reivindicada, Escolti, sí. Nosaltres... Són els més locals que segurament tenen opinions diferents doncs, que d'altra gent que hi ha al territori, és evident. Si em permet, president, sí. Només dic que bé, que a la llista de la Diputació de Girona hi ha una llarga llista de carreteres per millorar i per modificar i que, atenent els criteris tècnics i els índexs de vehicles per dia que hi passen, aquesta encara ens queda una mica endarrere i, per tant, ens sembla que és bo fer aquesta millora per la seva viabilitat, perquè no tocaria encara poder fer aquesta millora. Hi ha altres carreteres que segurament hauran de fer-ho abans que aquesta. Però estic segur, senyor Xergai, que cap alcalde, ni el de Tortellà ni el de Montagut, li ha dit que això no ho vol. No, això no m'ho ha dit. Perquè si hagués estat així, no ho faríem. Però entengui que la seguretat... Jo sempre he dit que nosaltres no podrem jugar mai amb la seguretat de la gent. I, per tant, és una carretera que té... I que hi ha altres carreteres que també tenen aquesta problemàtica d'aquests passadissos, i vostès en coneixeran més d'una, que el Glòria ens els ha deixat també molt afectades, no? I que són absolutament necessàries. Però és que aquesta més és una carretera de titularitat de la Diputació de Girona. I, per tant, nosaltres tenim més que mai l'obligació de vetllar per la seguretat de la gent que transita les nostres carreteres. Però és evident que si algú haguessin tribut els alcaldes de Montagut i de Tortellà, que es diguin, escolti, això no ho volem, el senyor Xergai es diguin, escolti, anem per un altre, no? Perquè en tenim, com diu ell, una bona llista. Bé, escolti, en tot cas segur que és una anècdota que hi ha algú del territori, evidentment que hi deu haver algú del territori que li deu semblar que és innecessari, que no és prou necessari, però nosaltres vetllem per la seguretat i vetllar per la seguretat vol dir que hem de fer aquesta inversió, perquè entendrà que gastant-se 160.000 euros de disgust no hauríem de fer-ho. Bé, entenc que... Sí, li permeto. Sí, perquè nosaltres també, evidentment, vetllem per la seguretat, però és evident que la qüestió de les carreteres també depèn de la seguretat de l'ús que se'n fa i llavors
És opinable, evidentment, si és o no una prioritat invertir o no en carreteres i per tant, doncs, a nosaltres ens traslladen això i simplement doncs, fem constar aquesta abstenció en aquest sentit. Segurament doncs, el territori hi haurà gent que opini d'una manera i gent que opini d'una altra i, en tot cas, en el nostre país crec que s'han gastat molts diners en carreteres i, per tant, podem pensar que hi ha gent que pensa que poder no se n'hi haurien d'haver gastat tants ni en fer-les ni en mantenir-les. Això sí, però jo li faré només una observació. Per mi la seguretat no és opinable. No, però el fet que això compliqui amb una reparació d'una carretera, sí. Perdoni, i per aquest govern la seguretat no és opinable. La seguretat és absolutament imprescindible. Però la manera com es concreta aquesta seguretat, doncs és opinable. D'acord. Senyora diputada, convindrà amb mi que això és una millora per aquesta via. És una millora per la carretera, però podem opinar que no és imprescindible ni necessari destinar aquests recursos ara mateix aquí. D'acord. És opinable. És opinable, sí, evidentment. Nosaltres, imprescindible. Per tant, seguim. Entenc que l'apartat 21, el punt 21, hi hauria un vot d'abstenció i la resta de vots favorables. I el punt 22, per unanimitat favorable. Sí. Passaríem al punt 23, que és la Comissió de Cultura, Noves Tecnologies, Esports i Educació, que és aprovar les bases reguladores de subvencions pel finançament de la preparació de continguts pedagògics virtuals en el marc dels programes pedagògics d'Indica, Identitat i Arrels i Tradicions, etc., que el senyor Piñera ens desenvoluparà. Té la paraula el vicepresident, senyor Piñera. Moltes gràcies, senyor president. Simplement per significar que en la corporació tenim diferents programes pedagògics en diferents àmbits, com puguin ser el medi ambient i la sostenibilitat, amb altres lleis ambientals i el mar als cims, els de cultura política que desenvolupem a través de l'aula Parlament, o per exemple els de salut pública, i també en tenim dos en l'àmbit de la cultura. Un és el programa Indica i l'altre és el programa Identitat, Arrels i Tradicions. Identitat, Arrels i Tradicions és bàsicament per donar a conèixer les activitats que fan les entitats i associacions culturals del municipi, sobretot en l'àmbit de la demarcació, sobretot en l'àmbit de la cultura popular i tradicional catalana. El programa Indica bàsicament és explicar tot allò que són centres de conservació, difusió, d'interpretació del patrimoni de la nostra demarcació, del patrimoni cultural, per tant, que aquests escolars s'apropin tant a la cultura popular com al coneixement del patrimoni. Enguany ens trobem que amb la situació que estem vivint d'excepcionalitat per la pandèmia de la Covid-19, moltes de les activitats que s'havien programat per aquest tercer trimestre s'han hagut d'anul·lar. Per això s'ha vist convenient crear una nova línia de subvencions adreçada a entitats que ja formaven part dels programes pedagògics perquè aquestes entitats puguin reformular aquests projectes i reconvertir-los en recursos virtuals per posar-los a disposició de les escoles a través del portal web de la Diputació de Girona. Són entitats que ja formen part d'aquests programes anteriorment, per tant vol dir que ja havien presentat en el seu dia els seus projectes educatius, ja havien presentat currículums dels equips educatius, ja havien passat un filtre i per tant ja eren entitats amb bons projectes virtuals en aquest sentit i per tant el que faríem és això, que crearíem aquesta línia perquè hi concorrin les entitats beneficiàries tant del programa Indica com del programa Identitat, Arrels i Tradicions. El concepte subvencionable seria aquells que es necessiten per preparar aquests recursos pedagògics virtuals, perquè també aquests recursos després els podem posar a disposició de les escoles, ja que no s'ha pogut fer amb presencialitat. La idea per simplificar els condicionants, com que el cost de preparar un projecte virtual és molt similar, és que es pogués fer un repartiment lineal entre totes les sol·licituds i com a beneficiaris possibles hi tindríem les 34 entitats que a dia d'avui formen part del programa Indica, i les dues entitats que van participar en el programa Identitat, Arrels i Tradicions durant el curs 2019-2020, perquè el 2021 està pendent de resolució. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñera. Alguna consideració? Sí, senyora, abans, no? Senyora Beneke. Sí, moltes gràcies. Per anunciar el nostre vot favorable, de fet, però sí que volia doncs, remarcar dos aspectes que compartim especialment i que amb aquest acord doncs, li dona compliment. Per un costat, l'adaptació de recursos educatius al món digital,
En comissió informativa es va parlar de les diferents avantatges, ho recordarà el diputat, de si el recurs era presencial o digital. Nosaltres pensem que poden conviure en paral·lel i que, bé, poques coses bones ha portat aquesta crisi, però n'ha estat l'oportunitat d'adaptar continguts digitals i en recursos educatius especialment important si s'assegura l'accés, això sí, dels infants. I per l'altre, perquè si bé els usuaris, els consumidors de cultura, doncs ens hem adaptat ràpidament a aquests nous formats de consum, sí que és cert que els creadors haguessin pogut caure en la situació de ser generadors de contingut sense rebre recursos econòmics. I amb aquesta decisió entenem doncs, que també aquests creadors continuaran rebent aquests recursos econòmics. Per tant, pensem que és una bona actuació per a aquests dos objectius i, com els deia, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Alguna cosa a afegir, senyor Piñeira? No. Jo... Per deixar les dues reflexions. Sí, no passa res. Anunciar el nostre vot favorable també en aquest sentit. Creiem que, com deia la diputada Sánchez Paneque, és una bona manera de reconduir doncs, aquests recursos que no es podran destinar tal com estaven previstos i entenem que també és un bon moment, diguéssim, per aprofitar el context i facilitar doncs, que generin aquests continguts, que llavors doncs, poden ser aprofitables en altres contextos, però sí que com vam reflexionar en la comissió informativa, doncs nosaltres sempre tenim el dubte de si realment això és substituïble de la presencialitat. Nosaltres creiem difícilment i, per tant, sí que, bueno, en tot cas, defensem aquí doncs, que es mantinguin en qualsevol cas doncs, la idea de que la presencialitat és important i, per tant, mantenir prioritàriament el recurs presencial sempre que sigui possible. Simplement per significar aquí, senyor president, que com ja vaig explicar a la comissió informativa, estem fent un replanteig des de l'àrea d'aquells casos en què la presencialitat aporta valor afegit. Ja és important que hi hagi la presencialitat i que es pot complementar amb el recurs online i en aquells casos en què no aporta tant valor afegit la presencialitat, doncs aleshores hi pugui haver el recurs alternatiu. Aquest és un planteig que estem fent en el global de l'àrea i també amb la resta d'institucions que depenen de l'àrea de cultura de la nostra Diputació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Per tant, entenc, senyor secretari, que la votació és per unanimitat. Sí. Seríem a la Junta de Portaveus que hi hauria una proposta de moció del grup del PSC que el senyor Casellas ens ha dit que hi havia una modificació que ens l'han passat. No sé si el senyor secretari vol llegir les propostes d'acord d'aquest nou redactat i després li passaré la paraula. M'imagino que el senyor Pere Casellas... Sí? Sí. D'acord. Senyor secretari. Llegeixo. Crear un grup de treball amb les forces polítiques representades i assistència tècnica per elaborar un reglament de transparència, accés a la informació pública, sistema de defensa dels drets de la ciutadania i participació ciutadana, abans de finalitzar el mandat en curs, amb l'objectiu de millorar els mecanismes de participació de les entitats i la societat civil organitzada. Segon, un cop elaborat aquest reglament, fer-ne tramesa a qui correspon. Gràcies, senyor Casellas. Gràcies, senyor Noguer. Gràcies, senyor secretari. Sí, per explicar-los, doncs, vostès han pogut llegir la moció i el que hi proposàvem. Hem arribat aquest dematí a un acord doncs, amb el portaveu del govern, amb el govern i amb els altres grups doncs, els hi anem donant compte. A veure, per nosaltres aquesta és una qüestió molt important. És fins i tot, crec que és un pas històric de la Diputació per poder acostar-se doncs, més als ciutadans. Aviam, el món està canviant i hem de canviar l'arquitectura institucional. Hem de buscar noves formes de participació. Això és el que proposem. Més enllà doncs, de la nostra exposició de motius, on doncs, el dret a morir dignament no va poder fer aquesta exposició. Pensem que això ho hem de treballar bé i avui, de la conversa doncs, amb el senyor Piñeira, gairebé el que acordem i el que avui aquí és més el que hem dit que no el que hi hem escrit. Què volem fer nosaltres quan parlem de canviar l'arquitectura institucional? Bé, la participació ha d'englobar pràctiques polítiques i socials perquè la ciutadania pugui incidir sobre el que és públic, entès com a problemes col·lectius. I això ha d'afectar diversos àmbits. No només el de poder-se expressar en una sessió pública, que també,
que també, però ha de poder participar en la diagnosi, en les propostes de resolució i en els processos de decisió. Això ho hem de tenir molt clar. Ara bé, una cosa tan important com la que estem parlant, convenim que no n'hi ha prou doncs, amb la llei de govern obert, ens marca unes pautes, podem trobar reglaments, doncs això del Google avui en dia ens ajuda, reglaments d'altres estaments, d'altres diputacions, ajuntaments, etc. I vinga, va. No, avui nosaltres aquest acord els hi comprem i el celebrem perquè volem veure en aquest grup de treball una proposta seriosa, almenys nosaltres ens dependrem així molt, molt seriosament, per poder possibilitar que els ciutadans, que les entitats participin a tots els nivells que sigui possible en les decisions que afecten la relació doncs, de la Diputació amb els ajuntaments. No oblidem, i en això estem d'acord, doncs, que la Diputació és, com se'n deia alguna vegada, doncs, com un ajuntament d'ajuntaments, no? Com un suport als ajuntaments. I, per tant, doncs, ens sembla bé acabar d'arribar a aquest grup de treball i poder-ho treballar bé. Per què? Doncs perquè sí que hem comprat alguna consideració doncs, que em feia el senyor Pinyaire, que té a veure, doncs, bueno, no hem de convertir això en un focus de redebatre altres coses que puguin haver estat debatudes a nivell municipal o resoltes diferent. Per tant, bé, fins aquí. Però dintre aquest pas històric, dintre aquest canvi de formes i de maneres de fer que hem de tirar endavant i que ens hem de procurar fer-ho molt abans del final de mandat, doncs dintre aquest canvi hem de prendre'ns-ho molt seriosament i així ho farem nosaltres. Per tant, avui doncs celebrem especialment doncs, que puguem tirar endavant, que fem aquest primer pas, que torno a dir per nosaltres és un pas històric i que, doncs, però que tinc entès, pugui ser aprovat doncs, per unanimitat de tots els diputats i les diputades de la corporació. Gràcies, senyor Noguer. Moltes gràcies, senyor Casellas. Algun portaveu vol intervenir? Senyora Saladic? Sí, senyora Saladic, un moment. Senyora Saladic, té la paraula si la vol. No, ha de connectar el micro. Ara. Molt bé, moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tots els diputats i diputades. Nosaltres ja pensàvem votar a favor aquesta moció. Amb el canvi que s'ha produït, la trobem encara millor perquè començarem a treballar realment la casa pels fonaments. I, per tant, doncs, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. El punt número 1 portava molts problemes si no primer no fèiem aquesta comissió i treballàvem ja des d'un bon inici tot el que és el reglament de la Diputació. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Entenc que la seva intervenció és de vostè i del senyor Motes, no? Sí? Ok. Correcte. Gràcies. Gràcies. Senyora Pela, que ara sí. Sí, moltes gràcies, president. Nosaltres votarem a favor d'aquesta moció. Vam votar a favor doncs, ja de la primera versió, perquè entenem doncs, que tot el que sigui avançar en participació en aquesta institució doncs, és positiu. Entenem, creiem que la Diputació precisament és una institució encara molt llunyana i molt desconeguda per la ciutadania. Pensem que en moltes ocasions la mateixa institució s'ha sentit molt còmoda en aquesta distància i en aquest tancament i en aquest no sentir la pressió la pressió de la ciutadania, com en canvi sí que sentim doncs, molt més en els ajuntaments. Creiem que massa temps s'ha sentit còmode i creiem que sí, en els temps actuals doncs, és positiu i cal avançar en mecanismes i en donar més eines doncs, de participació ciutadana també en una institució com la Diputació. Nosaltres sí que creiem que amb la modificació perdem una mica de pistonada, perquè el que fem definitiva ara en aquesta moció és simplement crear un grup de treball, i dic simplement no amb menys preu, sinó que per tant, hem perdut alguna cosa per aquí al camí, que bàsicament és que perdem el compromís del govern definitivament, diguéssim, amb un termini més o menys ampli, un que sigui, però tirar endavant aquest reglament. Per tant, bueno, nosaltres sí que entenem que perdem pistonada. Tot i així, sí que
votarem a favor i sí que estem d'acord, doncs, amb que és molt positiu començar a fer aquest treball des d'aquesta comissió, aquest grup, diguem-ne com vulguem. Però, i fins i tot li compro, perquè el senyor Casellas feia una defensa aferrissada, no?, de la importància d'iniciar aquest grup de treball i de la feina seriosa que s'hi pot fer, no en dubto pas, i nosaltres també intentarem, doncs, treballar-hi i fer aquesta feina seriosa. Però també a l'altre extrem hi ha l'altra versió, no?, que n'hi ha que diuen que si no crea una cosa ens crea una comissió. I per tant, doncs, bueno, nosaltres també ens esforçarem perquè sigui la versió que ha defensat avui vostè i no aquesta segona, la que tiri endavant. I per tant, doncs, votarem que sí, però sí que lamentem una mica, doncs, aquesta retallada que podríem dir que ha patit la moció. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Molt breument. Ai, perdó. Sí, senyor Piñeira. Sí, moltes gràcies, senyor president, de manera molt breu i per expressar el posicionament del govern. En primer lloc, celebrar que aquesta moció es pugui aprovar per consens i per unanimitat. Les mocions que s'aproven per consens i per unanimitat ja per concepte sempre pensem que són millors. Abans es feia referència a la Diputació com a Ajuntament d'Ajuntaments. Certament, aquest és el nostre core. El core de la Diputació és que nosaltres ens dirigim principalíssimament als 221 ajuntaments de la demarcació, als 8 consells comarcals i, en el cas de la demarcació de Girona, també hi tenim una entitat municipal descentralitzada, que és la de l'Estartit. Aquests podríem dir que són els 230 interlocutors principals que té la corporació i, per tant, a través d'aquestes, totes aquestes administracions locals del territori, per extensió, hi ha representats els 755.000 ciutadans i ciutadanes de la nostra demarcació. Si ja bé aquest és el core i la Diputació és l'Ajuntament d'Ajuntaments, no l'entitat d'entitats, no és menys cert que a dia d'avui la societat civil, el teixit associatiu, les entitats, la societat civil organitzada, perquè ens entenguem, desenvolupa un rol important i, per tant, des del govern, aquest que ja el compartim, la necessitat de que puguem aprofundir en els mecanismes de participació de tota aquesta societat civil organitzada en el si de la corporació i en diferents àmbits. I, per tant, compartint el concepte i compartint el què, que penso que era un què important, era bo arribar a aquest acord. El com és el que haurà de definir aquest grup de treball, que tindrà una doble vessant. Per una banda, una part d'assessorament tècnic amb tècnics de la pròpia corporació que ens puguin ajudar en aquest sentit, i per l'altra, com no podria ser d'altra manera, amb representants de tots els grups polítics en presència a la corporació, perquè definim bé aquest com i perquè realment sigui una eina útil i eficaç. La voluntat de tots els grups entenc que és compartida, d'afavorir els mecanismes de participació de les entitats. A dia d'avui aquesta participació s'articula també molt bé a través dels ens locals, que són la nostra raó principalíssima de ser, que, com deia, per extensió representen tots els ciutadans i ciutadanes de la demarcació, però si podem fer un pas més en el sentit que la societat civil organitzada en el nostre món ha canviat i que desenvolupa un rol important, també la puguem donar-li aquest encaix i vehicular aquests mecanismes de participació, penso que tots ens sortirem beneficiats. Quan es tracta de fer un reglament que canvia coses significatives en una corporació, pensem també que requereix un punt de treball en profunditat, de treball meditat, de teixir aliances, de teixir consensos, i per tant és bo que ho puguem articular a través d'aquest grup de treball, més que amb una simple moció ventilar-nos, si se'm permet l'expressió, un tema tan important. Per tant, en aquest sentit, des del govern celebrem que es pugui aprovar per unanimitat, perquè creiem que amb aquesta versió una proposta, doncs, millorada i que ens permetrà avançar en aquest sentit el de la transparència, el de la participació i el d'anar recollint les voluntats ciutadanes. Molt bé. Per tant, entenc, senyor Casellas, que no, vostès no ens ho compren, que ens ho comprem, això mútuament, no? Jo crec que arribem a un acord per fer un pas molt important endavant i avui el que ho hem de celebrar més enllà del matís de les paraules i la dialèctica de cadascú. D'acord. Per tant, entenc que l'aprovació és per unanimitat, tal com hem dit, i per tant quedaria així, d'aquesta manera, aprovada aquesta moció. Passaríem a un tema d'urgència que vàrem anunciar, que serien les bases reguladores de subvencions per finançar actuacions dels ajuntaments i entitats municipals descentralitzades, l'AMD, adreçades a la reactivació del teixit comercial i econòmic dels seus municipis derivades del Covid-19. Com deia el senyor Julio Fernández, precisament aquí
Sí que era una de les necessitats que també va sortir de moltes de les coses que vàrem anar parlant, que aquesta comissió que s'ha fet de treball en aquest sentit, i aquí sí que hi hauria aquesta possibilitat doncs, de poder-nos adelantar doncs, en aquest plenari amb aquesta aprovació, que és un estalvi produït precisament per l'àrea de promoció econòmica per dotar de finançament als ajuntaments per les campanyes de reactivació del comerç local, que tanta falta fa doncs, i farà encara més doncs, a mesura que es vagin obrint les diferents fases de desconfinament doncs, del Covid. Jo vaig parlar en la Junta de Portaveus que m'agradaria que hi hagués les aportacions, si fos necessari, dels diferents grups, o que si hi havia algun tema d'objeccions. Nosaltres, realment, allí vaig rebre un comentari de la senyora Pèlec i vaig rebre uns comentaris també de la senyora Paneque al respecte, que avui el mateix diputat Pau Preses, qui vicepresident Pau Preses, encara que defensarà el senyor Camps, avui aquesta proposta havia set com a responsable diguem, d'aquesta àrea, el que ens havia fet aquesta proposta, la qual ens sembla que han discutit el tema dels punts i que, en tot cas, l'operativa de que hi ha unes coses, d'unes dades que no es podien, no sent prou fiables com per poder-les introduir, però sí que hi ha un tema no de resoldre, però que sí que es fes difusió a les entitats econòmiques no, de la demarcació i que, per tant, això també ens sembla que aquest compromís ja hi és en aquest sentit. Primer hauríem de votar l'urgència i després hauríem d'aprovar o no aprovar el punt, si ho consideren oportú. I aquest punt és per avançar-se una mica en un concepte que teníem tots clar, que era l'ajuda al desenvolupament de la retornada del comerç local. No? Estan tots d'acord amb l'urgència? Sí, perdó. Sí. Senyora Saladí, que entenc que sí. Senyor Motes, entenc que sí. Senyora Pèlec, ara votem l'urgència, eh? Abstenció. Vostè s'absté a l'urgència. Vostè, senyora Paneque? Nosaltres votem favorablement. Entenem que l'urgència està més que justificada en la reactivació econòmica del teixit comercial. També, per tant, senyor secretari, amb una abstenció i tots els vots a favor, s'accepta l'urgència i passaríem al debat del punt que tindria la paraula el diputat senyor Jordi Camps. No, Jordi. Ara. Ara, val, d'acord. Disculpeu, moltes gràcies, president. Bé, des de fa unes setmanes doncs, que estem veient doncs, que diversos ajuntaments estan treballant doncs, per poder anar a reactivar doncs, la seva àrea comercial, no? Els seus comerços, el seu teixit comercial. Què fem nosaltres des de l'àrea de promoció econòmica? Analitzem doncs, quins són aquells diners que es poden reutilitzar per anar a crear una nova línia d'ajudes doncs, en els ajuntaments perquè aquests vagin a ajudar doncs, els comerços, el seu teixit comercial dels seus municipis i en aquí doncs, el que veiem doncs, és que podem doncs, arribar doncs, a aportar doncs, una quantitat de fins a 100.000 euros aproximadament i que podem pagar un seguit de projectes fins al 50% i que serien unes quantitats de fins a 3.000 euros. Vam creure oportú doncs, de tirar-ho endavant, però el fet de que bueno, és un tema doncs, que afecta tots els ajuntaments de la demarcació d'aquí Girona, que a més doncs, ara més que mai hem d'estar al costat del nostre teixit comercial, que ho està passant molt malament durant aquests dos mesos, que per obligació del Real Decret Llei doncs, de 14 de març obligaven doncs, a tancar els establiments, no tots, com sabeu, però la gran majoria, i per tant doncs, creiem que ara més que mai doncs, és oportú doncs, tirar endavant doncs, aquest pla de reactivació econòmica per mirar d'ajudar doncs, amb projectes en els ajuntaments i entitats municipals centralitzades perquè puguin ajudar doncs, als seus comerços, al seu teixit comercial. Moltes gràcies, senyor Camps. Alguna intervenció, senyora Saladic, senyor Motes? No? Entenem. Senyora Pèlec, vostè vol intervenir? Sí, moltes gràcies. Gràcies. Sí, en primer lloc, nosaltres li vaig comunicar al senyor Nogué tal com ens havia demanat. Nosaltres votarem en contra d'aquesta proposta.
I reiteraré diversos arguments que han anat apareguent en el ple d'avui, però bueno, perquè en diferents temes ho hem anat comentant. En primer lloc, perquè entenem doncs, que això sí que és una actuació de reacció de les conseqüències del Covid. I precisament doncs, avui en el ple ja hem comentat no només nosaltres, sinó altres grups en relació a la taula de treball i al fet que s'hagi creat aquest espai precisament per treballar propostes com la que ens porten avui al ple. En la taula de treball no ens van portar aquesta proposta i en canvi ens la porten de manera urgent avui en el ple. És cert doncs, que ens la van fer arribar fa uns dies enrere i ens va donar de marge perquè li traslladéssim la nostra opció, però també és cert que ahir doncs, ja la van incorporar tal qual a la preacta del ple i, per tant, doncs, nosaltres vam entendre que el marge de canvis en la mateixa era difícil quan ja s'havia inclòs tal com ens l'havien fet arribar sense, diguéssim, poder incloure, perquè el termini que ens va donar, em penso que era fins avui mateix, aportacions que poguéssim fer. Llavors, poder, ho hem entès malament en aquest sentit, em sap greu. En tot cas, sí que volíem fer una reflexió, perquè nosaltres, bàsicament, el que ens preocupa d'aquesta línia que s'obre és el fet que és tremendament poc concreta. Per això dic que reitero alguns dels arguments que hem dit abans. No? Entenem doncs, que va dirigir de finançar actuacions als ajuntaments adreçades a aquesta reactivació del teixit comercial i econòmic dels municipis. Compartim absolutament l'objectiu en aquest sentit. Però sí que és cert doncs, que el que no compartim és la poca concreció d'aquest tipus d'aquests projectes o la poca concreció dels criteris a través dels quals es valoraran aquests projectes. Amb totes les bases només hi ha dos criteris, un fins a 80 punts, que és tan ampli com actuacions de reactivació del teixit productiu, sector comercial, mercat de treball, altres temes relacionats amb el desenvolupament. O sigui, pròpiament no és ni tan sols un criteri, sinó al final és l'objectiu. És l'objectiu que busquen les mesures que entenc que s'han de tirar endavant. Però no és un criteri per al través del qual valorar aquestes mesures. Entenem que els criteris de valoració haurien de ser bastant més extensos per poder concretar quin tipus de propostes i quines propostes mereixen més suport que d'altres en funció de diferents criteris que ens posaríem d'acord o no, però entenem que hi han de ser-hi. Llavors, bueno, ens preocupa aquesta inconcreció. Entenem doncs, que aquest marge ampli dona molt de marge a la subjectivitat en la interpretació de qui tindrà més o menys punts i, per tant, qui tindrà més o menys aportació. I bueno, per això doncs, votem que no, perquè bueno, creiem que és difícil agafar-se una subvenció amb aquests criteris tan i tan amplis. Val. Bé, jo... per intentar donar resposta una mica als criteris, que són dos punts, un té 80, l'altre en té 20 de punts que es donen, doncs són criteris fets per la part tècnica de promoció econòmica per mirar d'incloure el màxim de projectes possibles que es puguin acollir doncs, en aquestes bases doncs, que tirem endavant. O sigui, la intenció, ells doncs, a nivell tècnic doncs, el que es va decidir és que el màxim d'ajuntaments, entitats descentralitzades es poguessin, tenim una, doncs es poguessin acollir amb el màxim d'actuacions, com pot ser dinamització, estudis o campanyes per dinamització del petit comerç i rehabilitació de zones comercials, o suport tècnic i econòmic que es pugui fer doncs, amb personal, o tot el que acabi representant una millora per poder ajudar doncs, als comerços de la demarcació. O sigui, és una mica el que es va anar a buscar. Podíem haver-nos cenyit de dir 60 punts aquí, 40 punts aquí, o 60, 20 i 20, però es va creure doncs, que si ho fèiem amb 80, donant la possibilitat i donant aquest ventall tan ampli que es poguessin anar a acollir el màxim de projectes per mirar doncs, de reactivar doncs, el comerç local, el que anàvem a fer doncs, era afavorir que el màxim de municipis s'hi poguessin acollir, perquè ells doncs, a la preocupació que tenen ara mateix és la de poder ajudar doncs, els comerços locals. Per tant, doncs vam creure oportú que això doncs, ajudaria doncs, amb tots els projectes que es portessin en molts aspectes al comerç de la nostra demarcació. Moltes gràcies, president. Senyora, si em deixa respondre? No, perdó. Em sembla que... Sí, una vegada no em dec haver explicat prou bé, perquè precisament jo dic que ja comparteixo aquest objectiu. El que sí que no entenem és perquè no s'han previst una sèrie de criteris que condicionin d'alguna manera o que donin més punts a algunes o altres propostes en funció d'aquests criteris. Poden incloure criteris socials, ambientals, de gènere, i entenem que això serien mecanismes que permetria valorar quines actuacions doncs, tenen
un valor afegit i, per tant, quines actuacions mereixen més aportació, per exemple. Si li parlo de criteris ambientals, podem parlar, per exemple, doncs, que si algú està plantejant el tema del comerç telemàtic, que ja sé que no és, precisament és un dels que s'exclou en aquest cas, però doncs, es podria plantejar el fet de que hi hagi una distribució a través d'un vehicle sostenible. I el fet de que sigui la distribució a través de vehicle sostenible és un criteri ambiental que podria donar punts. Per tant, el que ens estem referint és això, el fet d'incloure criteris que donin valor afegit en aquelles mesures que emprenguin els municipis. Simplement per aclarir-ho, perquè... Perdoneu. Afegint la cosa. A vegades tenim dubtes i no sé si és que no m'ho he explicat prou bé. Jo voldria afegir una última cosa. Aquestes bases doncs, també parteixen de que s'han fet diverses reunions amb tècnics del territori i, per tant, doncs, hem agafat totes les opinions d'aquestes reunions i a part dels tècnics de la nostra diputació, i això és el que posem doncs, a disposició d'anar-ho a votar ara, i és el que hem portat a votació ara. O sigui, hem escoltat els tècnics del territori de la demarcació de Girona, que s'han pogut reunir doncs, amb els de la Diputació, per mirar d'incloure quines són les necessitats que ens podríem anar a trobar. I bueno, era aclarir això. Dos coses només per acabar. Una, evidentment jo vaig dir que es podien fer aportacions, com va fer la senyora Paneque, i vostè va interpretar que posant-la a l'acte això ja estava tancat. Bé, no, la finalitat era una, que és el que jo vaig dir a la Junta de Portaveus, perquè amb l'esperit de la comissió era poder engegar algun projecte abans. I, per tant, si aquest projecte el podíem engegar, doncs, a més, un projecte que queda obert, inclús pressupostàriament si fes falta, per tant, doncs, en tot cas, aquesta era la intenció. La intenció era d'un pla de xoc del més immediat possible, no? Doncs bé, escolti, doncs aquesta era una. Dos, a veure... Quan fem un pla de xoc i el fan els ajuntaments a cada ajuntament, els ajuntaments són prou grans per saber què és el que han de fer o el que no han de fer. És a dir, aquest és un pla que respecta perfectament l'autonomia municipal. Cada ajuntament, el seu desenvolupament del pla local o de pla de xoc per revifar el comerç local el pot fer d'una manera o el pot plantejar d'una altra molt diferent. I la Diputació... Si és l'Ajuntament dels Ajuntaments, el que té que creure és que els ajuntaments ja són prou grans com per marcar-los amb un pla de xoc no sé quantes coses. El pla de xoc, i si ha de ser immediat, perquè el progrés i la reobertura del comerç s'hauria de fer de manera immediata i la campanya al màxim d'aviat possible, precisament hem de deixar i respectar que cada ajuntament, per això queda molt obert, perquè la importància és, una, la petició, la rapidesa de la resolució i el respecte precisament amb un pla de xoc, el que cada ajuntament considera que és millor el seu pla de xoc i que pot ser molt discutible el d'un o el de l'altre, o, perdó, molt discutible, molt diferent el de l'un o el de l'altre. Llavors, ara nosaltres, amb un pla de xoc immediat, posant-nos a discutir si allò és el millor per, ja poso el meu cas, si és millor per Banyoles o per Puigcerdà o per Palafrugell, probablement... Nosaltres hem d'entrar a discutir què és el millor per uns pels altres? Entenc que no. Que si fem un pla de xoc, Lloret farà el seu, Palafrugell farà el seu, Banyoles farà el seu, Puigcerdà el seu, Olot l'altre, Girona l'altre, que poden ser molt diferents un de l'altre. Però és el que el territori creu que ha de desenvolupar. I el que la Diputació ha de fer amb un pla de xoc és ser àgil. I en aquest cas, perquè a més les quanties d'aquestes partides... Tampoc seran molt importants, però seran per ajudar en aquest pla de xoc precisament de la mateixa Diputació. Per tant, jo entenc que havíem de ser molt àgils en aquest sentit i que cada pla haurà de desenvolupar els diferents ítems que vostè menciona i que hi haurà ajuntaments que ho faran d'una manera, que ajuntaments que ho fan d'una altra, però nosaltres qualsevol pla de xoc, si serveix per reactivar el comerç d'un municipi concret i el proposa al seu ajuntament, hem de pensar que cada ajuntament sap a casa, en el seu municipi, què és el millor per la revitalització, en aquest cas, del comerç. Per tant, per això són tan amples, no? Per això són tan amples, perquè en una situació d'emergència, si ho encorsetes tot molt, probablement... Quan ho tingui resolt ja ha passat l'emergència, no? I, per tant, l'objectiu és d'activar-ho molt ràpid, això. I per això és tan ampli, però perquè sigui ràpid. Una altra cosa és, i ara ens ho durà explicar la senyora Paneque,
que n'hagin de parlar amb entitats, les PIME, endavant, no, cap problema, al contrari. Però, en tot cas, els ajuntaments els hem de començar a respectar com a ajuntaments, en el sentit de que la seva autonomia municipal en un pla de xoc l'hem de respectar, la seva autonomia municipal en aquest àmbit. No? Una altra cosa és que sigui un àmbit més concret, que no sigui de xoc ni d'emergència i que la Diputació pugui dir, miri, per aquí sí, per aquí no. No? Però en un pla de reactivació del comerç local, jo crec que no podem dir per aquí sí, per aquí no. Hem de dir, escolti, el que vostès considerin més oportú, que és el que diuen aquestes bases, bàsicament. Senyora Paneque. Sí, moltes gràcies. Doncs, efectivament, quan se'ns va traslladar doncs, aquesta proposta de subvencions per reactivació del teixit comercial, se'ns va demanar també i se'ns va insistir en la voluntat que tenia el govern de la Diputació de fer-ho amb unanimitat i que, per tant, aportéssim tot allò que penséssim que podia millorar-les. Nosaltres no ho vàrem fer sols, vàrem voler contrastar doncs, aquestes bases amb diferents entitats o patronals, tant socials com econòmiques, perquè malgrat que és cert que aquesta línia de subvencions va dirigida als ajuntaments, finalment qui se'n veurà beneficiat doncs és el teixit comercial i per això vàrem voler fer d'aquesta manera. Fonamentalment, i tal com avançava el president, vàrem situar tres eixos de propostes de millora. Un primer, l'econòmic. Ens semblava que 100.000 euros podia quedar una quantitat ajustada pel volum de projectes que es podrien presentar a la demarcació i aquí sí que doncs, el diputat Pau Preses, ell també era conscient que podria haver-hi aquesta limitació i per tant s'accepta que es pugui ampliar aquesta partida per atendre els projectes que superin evidentment els requisits. Una segona qüestió era que en la comissió avaluadora s'incorporessin representants precisament d'aquest teixit econòmic i social. Aquí hem arribat a un mig acord en el sentit de que no es poden incorporar o valoren no incorporar-los a la comissió avaluadora, però sí que hi hagi una reunió prèvia perquè es puguin revisar aquests projectes per part d'aquestes entitats, doncs, tipus PIMEC, tipus Cambra de Comerç, perquè ens entenguem. I finalment, nosaltres sí que pensàvem que l'àmbit dels criteris de valoració era millorable i havíem aportat criteris de valoració no tant en el sentit del que deia la senyora Pela, sí en l'àmbit de valorar quins ajuntaments haurien de tenir més opcions o no de rebre o la quantia de rebre aquesta subvenció. M'explico, per exemple, posant dos exemples. Pensàvem que un indicador podia ser la importància que tingués el sector de serveis o comercials en el municipi. Pensàvem que aquest podia ser un criteri objectiu. O, per exemple, l'impacte laboral que havia tingut la crisi del Covid en el municipi, per exemple, a través del número d'expedients de regulació, de l'índex de... Ens semblava important, aquí sí que haig de dir que no hem arribat a un acord, probablement en més temps sí que haguéssim pogut trobar la manera. I, finalment, també, com a indicador, l'impacte d'aquestes accions, finalment, un cop aplicada la subvenció. Potser per aquesta no, però a futur pensem que és un estàndard europeu de veure quin és l'impacte real de les subvencions de diner públic, finalment, que destinem als ajuntaments. I bé, pensem que seria un criteri a anar incorporant en futures convocatòries. En tot cas, allò acceptat per part del govern ens sembla prou important, com és la incidència doncs, del teixit econòmic i social en la decisió com en aquest augment de partida econòmica, i és per això que nosaltres donarem el vot favorable. Moltes gràcies. Entenc, per tant, que té un vot en contra i 25 vots a favor i quedaria aprovada aquesta convocatòria. Moltes gràcies. Hi ha algun prec, alguna pregunta? No? Per tant, s'aixeca la sessió. Moltes gràcies. La propera sessió m'imagino que encara serà telemàtica, perquè no sé si prosperarà o l'estat d'alarma, però les distàncies, tot això, irem valorant-ho en cada moment. D'acord? I després ja ens veurem aquesta comissió de seguiment i aquesta reunió de treball. Moltíssimes gràcies a tots. President, perdó. Gràcies, perdoni. Ara m'ho apuntaven aquí. Ara hi ha una reunió de...